Vull lamentar, en primer lloc, la trista i llastimosa situació que es dona al ple d'avui. Que això no sigui una declaració institucional em sembla extremadament greu. És un fet prou important, o no són prou importants 14 dones assassinades des del principi d'any a Catalunya. Doncs a mi em sembla trist, molt trist. Més dades. El fantàstic Barnahus que tenim a Tarragona i que fa una feinada increïble, des de la seva obertura el 2020 fins al juliol passat ja ha atès gairebé 700 infants i adolescents víctimes de violències sexuals. El 90% dels casos són nenes i noies. Trist, molt trist. Després sí que hi haurà partits que segurament es proclamen garants del model familiar. També és veritat que un candidat de Vox a València condemna la violència masclista, un senyor tan important com el senyor Feijóo va dir que era un divorcio difícil. Bueno, la meitat dels casos per abusos sexuals a infants i adolescents que ara els comentava han passat dins l'entorn familiar, igual que la gran majoria de dones assassinades o han estat a mans de la seva parella o exparella, i això també és molt trist. Aquestes dades, que per cert són públiques i els convido a veure-les, ens demostren que les dones, pel simple i orgullós fet d'haver nascut dones, tenim més possibilitats de patir violència. I aquesta és una crua realitat que ens hauria d'unir. No només a totes les dones, sinó a tota la societat, perquè és una vergonya majúscula. Ser feminista vol dir això i moltes coses, ser contundents, sense dubtes ni excuses. Formar part d'un dels moviments socials més actius que hi ha actualment. S'ha de ser feminista perquè queda molta feina per fer, per no perdre els drets de les dones que hem conquistat fins ara, per mantenir-los i millorar-los, per acabar amb les violències, per acabar amb els feminicidis. Perquè les dades d'avui exposen la cara més terrible que són els assassinats, però darrere d'aquestes xifres hi ha diversitat de violències que no podem permetre. Verbal, psicològica, monetària, fiscal. I aniré al paràgraf últim perquè vull que m'escoltin molt bé i sobretot també els senyors de Vox i la senyora de Vox. A Catalunya, des que hi ha registres l'any 2012, hi ha hagut un total de 127 feminicidis. 127. 127 dones amb noms i cognoms que han vist com els han tret la vida.